L'aventura de la Cecília i el drac, Laurence Schimmel i Sara Rojo Pérez. Col·lecció L'os semenó. La Cecília es moria de ganes de veure un drac. Ara bé, resulta que no era cap princesa, ni tampoc no cuidava oques, que, segons sembla, era l'altra professió que podien tenir les noies dels contes que llegia. Els pares de la Cecília eren artesans. Ella feia fil amb manyocs de llana. La seva mare els tenyia amb unes herbes especials i el seu pare teixia les teles amb el fil de colors i després les venien a la plaça. Era una feina que feia de bon grat i a ella li agradava, però també li semblava una mica avorrida. La Cecília volia viure aventures. Quan acabava de filar i d'ajudar els pares, la Cecília es lligava als arbres i a les roques. A veure si així atreia algun drac. Els contes, això mai fallava. Però quedar-se lligada a un arbre no era pas més emocionant que passar-se el dia amb la filosa fila que filaràs, per molts dracs que hagués volgut trobar. La Cecília no sabia ben bé què faria quan es trobés el drac. De vegades, als contes, els dracs jugaven als escacs. Si el cavaller guanyava, ell i la princesa podien marxar. Si perdia, el drac se'ls cruspia a tots dos. Per això la Cecília s'entrenava jugant als escacs amb el seu germà quan ell tornava del camp on es passava el dia cuidant les ovelles. De vegades, la Cecília s'imaginava que es posava una armadura i feia veure que era un cavaller arran. Els cavallers sempre es troben amb dracs i vivien aventures de tota mena. Aniria a rescatar el príncep de les urpes del drac que l'havia fet presoner. Però tot d'una, la Cecília es preguntava quin servei li faria un príncep tan ximple que es deixés fer presoner per al drac. A més, segur que les armadúiades feien molta calor i a sobre eren pesades i incòmodes. La Cecília va decidir anar a buscar un drac sense fer-se passar per ningú. Va fer-se uns entrepans de formatge, va omplir una gerra d'aigua i va ficar-se al bosc que hi havia sortint del poble, tot seguint un mapa que s'havia fet a partir dels rumors que corrien per la plaça sobre els llocs on s'havien vist dracs. Camina que caminaràs, la Cecília, es van allunyant. De tant en tant, les branques li esgarrinxaven els braços. Va passar per uns aiguamolls i es van brotar de fang les sabates i li van picar els mosquits. Però aleshores va trobar una escata de drac i una mica més enllà unes petjades de drac. I aquestes molèsties ja no li amoïnaven gens. Estava vivint una aventura! La Cecília va seguir les petjades del drac fins que va veure una columna de fum que sortia de darrere d'uns arbres, tot lluny. El cor va començar a bategar-li el pit amb força. Quina emoció havia arribat a la fi del viatge! Ja que quan hi ha fum al cel i a prop es veuen petjades de drac i escates de drac, hi ha d'haver un drac per força! La Cecília s'hi va anar acostant sense fer soroll. Va mirar que hi havia a una clariana del bosc entre els arbres i va veure una cosa que la va deixar glaçada i ben glaçada. Hi havia un drac a la clariana, tot gran i tot verd, amb unes urpes punxegudes i unes dents més esmolades que les d'un cocodril i fum que li sortia pels nassos. Però, sobretot, a la clariana hi havia una donzella amb el drac. La Cecília havia arribat massa tard. Una altra noia havia trobat el drac abans que ella. No et molestis a demanar pietat, va dir el drac. Quan el dinar es resisteix, encara em en ve més gana. I va obrir la boca per socarrimar la noia que estava lligada a la roca. Atura't, va dir la Cecília, i, sense pensar què li podia passar a ella, va córrer cap al prat. El drac sorprès va alçar el cap i va ensenyar tot somrient una filera de dents esmolades. Només és una altra noia! Quina sort! Ara menjaré d'onzella rostida per dinar i després d'onzella flamejada per postres. Per un moment tenia por que fossis un cavaller que havia vingut a rescatar aquesta donzella. La Cecília es va quedar molt decebuda amb aquell drac. Qui era la primera que coneixia de veritat? No s'esperava que fos tan masclista. El drac se la va quedar mirant tot cofoi, esperant que la Cecília sentís allò que es, desma es desmaiaria de la por o alguna cosa per l'estil. Però en comptes d'arronsar-se, la Cecília es va riure del drac. En realitat no era més que un llengardatge molt gros, per molt que tragués foc pels queixals i volés i parlés amb la gent. I els llangardaixos no són gaire espavilats. A qui se li acudiria deixar tot una sola una noia a un bosc on hi ha un drac? Va dir la Cecília. Jo només sóc una distracció per tenir-te entretingut mentre els cavallers t'estan robant tot el teu tresor, va dir la Cecília. El drac va deixar anar un esbufec esgarrifós i sorprès al mateix temps que se li escapava una flamarada. Després va tornar volant cap a una com una fletxa al seu cau per protegir el gran tresor i va abandonar les dues noies al prat. És veritat que ha vingut un grup d'homes a robar el tresor del drac? Va preguntar a l'altra noia mentre la Cecília la deslligava. És clar que no, va contestar la Cecília. Tan sols volia fer fora el drac, no m'ha costat gens enganyar-lo amb els seus propis prejudicis. Gràcies per salvar-me, em dic Miranda. De res, jo em dic Cecília. Com t'has fet atrapar? De fet, va dir la Miranda, ha estat per culpa meva, perquè havia vingut a buscar un drac. Ja sé que sona una mica estrany, però sempre m'ha fet il·lusió veure un drac, tot i que ara, ara que n'he trobat un, no em sembla pas que n'hi hagués per tant. La Cecília i la Miranda van acabar fent-se molt amigues i van viure moltes aventures juntes. I conta contat, conta acabat.